començar el 15è Trofeu Ger a l'estació de Voltaüll i estem en categories 1-10, 1-12. Estem aquí a la pista de carreretes, una pista que estrenem aquí a Voltaüll aquesta temporada, l'estadi nou, una pista espectacular. I bueno, tenim unes condicions immillorables i la pista aquesta de carreretes, pues, a la sortida d'aquest grup de U10, U12, està a 2.250 metres i l'arribada a 2.030. O sigui, són 200 metres del nivell i el sortit pues, és 30-35 portes. Malgrat la manca de nevades i les altes temperatures, encara hi ha estacions d'esquí que no tan sols mantenen obertes les seves instal·lacions, sinó que, a més, porten a terme les darreres competicions de la temporada, en aquest cas, d'infantils. Primer que fan molt equip, és a dir, quan s'apunten amb un equip de competició o un equip d'esquí, fan molta pinya, tots els nens junts. I llavors estan pendents d'ells, però també estan pendents de l'amic del costat. I llavors estan encantadíssims. Després que fan esport, perquè els entrenaments són intensos durant tota la temporada. I llavors, pues, bueno, és molt millor això que no pas estar a casa amb la Play. Hemos venido 12 y estamos encantados. Siempre que tenemos oportunidad venimos al Trofeo Ger, son la estación vecina y nos gusta mucho venir aquí. Unas condiciones increíbles hoy, nieve compacta, así que muy contentos. Encara que la temporada haurà finalitzat per aquests petits corredors, no pas pels amants de l'esquí i a l'snowboard, ja que pistes com les de Voltaüll continuaran obertes uns dies més. 25 de març de 2023, a Voltaüll encara us estem oferint 26 pistes amb una qualitat de neu esplèndida per poder gaudir d'aquest esport que tant ens agrada com és l'esquí. Tenim uns gruixos de 50 centímetres a la cota baixa, tenim 140 centímetres a la cota alta i, per tant, les condicions són ideals per passar la Setmana Santa a Voltaüll i disfrutar de l'esquí. Per comprovar aquestes bones condicions de neu, ens hem desplaçat fins a l'altre costat de l'estació. Així que agafem el telecadira Resort Express i pugem fins al balcó del Serví. Bueno, aquí tenim una zona privilegiada. L'alçada fa molt i després aquest cercle que veiem aquí d'aquestes muntanyes que fa que l'estació sigui molt freda i aguanti molt bé la neu amb pols, sobretot. Un cop a dalt de tot, iniciem el descens per la nova pista blava anomenada Regalèsia fins a arribar al Pla de la Carlina, tot ben carregat de neu. A continuació, agafem el telecadira de Roies per pujar a la cota màxima d'avui, el Puig Falcó, de 2.751 metres d'altitud. Aquí hi havia un telecadira de dues places que han canviat per aquest telesquí, la qual cosa garanteix poder pujar més sovint malgrat faci mal temps. És una pista de neu natural i aquí no hi ha cap canó, tot és natural. Es manté per a les valles, tota aquesta tirada de valles que hi ha, tant com cara nord com cara sur, fa que la neu es depositi i aguanti. I això és tot natural. Treball de màquines i espectacular. El Puig Falcó és una esplèndida atalaia sobre bona part del Pirineu. Així que no ens podem estar de contemplar unes magnífiques vistes sobre el cim de l'Aneto, el Posets, el Mont Perdut, el cim del Cotiella o el Turbón. Malgrat trobar-nos a finals de març, hi ha poquíssima neu a les muntanyes més altes del Pirineu, de manera que aquesta primavera baixarà molta menys aigua pels rius. Amb en David, iniciem el descens dels 700 metres de desnivell que tenim fins a arribar a la base de l'estació. Sí que a les pendents que donen al vessant sud, el sol literalment s'ha cruspit la neu i el color marró sobresurt notablement, però a les pistes hi ha un gruix considerable. Això, juntament amb les baixes temperatures del matí, fa que les condicions per esquiar o surfejar siguin molt més bones del que la gent es pensa. Està bé, com podeu veure, està per disfrutar encara, eh? Encara, per sort, tenim temps encara.